Doncs l'últim any de carrera tenia clar que volia anar-me'n a l'estranger per agafar experiència treballant en un laboratori i a més aprendre anglès perquè és la llengua essencial de la ciència. I va sortir l'oportunitat de que un mestre meu coneixia a un investigador de la Universitat de Galway en Irlanda, així que ho arreglaren per a que poguera fer el projecte final de carrera en el seu laboratori. I vaig passar allí 10 mesos fent aquest projecte i després vaig tornar a Espanya per a defendre-lo i després vaig decidir que volia fer el doctorat així també en Irlanda perquè vaig veure que hi havia més oportunitat. Així que vaig passar 5 anys fent el doctorat i doncs encara estic vivint així, 13 anys després. Jo vaig estudiar la carrera de biotecnologia a la Universitat Politècnica de València. Tinc un record de quan era xicoteta, d'estar en l'escola, ens preguntaren què volíem ser de major i jo vaig dir que volia ser biòloga. Jo crec que és una cosa que sempre he sabut que m'agradaria ser. Potser l'única persona que s'ha aproximat un poc a la ciència dins de la meva família sigui el meu avi Vicent. La veritat que era una persona molt avançada per a la seva edat. Entenia d'ordenadors als seus 90 anys, utilitzava el mòbil i el WhatsApp i li agradava molt llegir sobre ciència. Ell mirava documentals, mirava revistes científiques i me'n recordo que una de les seues preguntes preferides sempre era «Tu saps quants àtoms hi ha en un cap d'agulla?» I me'n recordo que ell es traduïa a la pàgina web on treballo jo de l'anglès a l'espanyol perquè ell volia saber exactament en què treballava i jo sé que ell estava molt pagat amb mi. Jo crec que sempre he tingut una ment molt curiosa. Des de xicoteta sempre m'ha agradat saber el perquè de les coses, com funciona el nostre cos, per què tenim malalties i com les podríem curar. I me'n recordo que l'últim any de batxillerat tenien que elegir especialitat i just aquest any vaig l'especialitat de biotecnologia a València per primera vegada i jo vaig saber de seguida que això era exactament el que jo volia estudiar. Doncs al doctorat vaig estudiar unes cèl·lules que s'anomenen cèl·lules estromals mesenquimàtiques i la meva idea era que volíem encapsular-les amb un biomaterial per a protegir-les una vegada les injectem suposadament en pacients que tenen malaltia arterial perifèrica. Aquests pacients normalment tenen les artèries de les cames bloquejades per plaques de grassa i de vegades en casos més extrems els tenen que amputar les cames perquè el teixit es mor. Al tindre condicions isquèmiques, això vol dir que no els arriba l'oxigen i els nutrients per la sang, entonces el teixit es mor. La nostra hipòtesi és que aquestes cèl·lules les podem utilitzar per a regenerar el teixit isquèmic i previndre l'amputació, perquè l'amputació es sap que està associada a una qualitat de vida molt pobra i té un increment de risc de mortalitat. El meu dia a dia pot ser supervariat i és una de les coses que més m'agrada del meu treball perquè mai te dona temps a avorrir-te. La major part del temps el passe al laboratori fent experiments per intentar resoldre preguntes com per exemple entendre quina és la funció que fan aquestes cèl·lules i perquè s'ha vist que són tan beneficioses. Utilitzem uns incubadors a 37 graus per a mantenir i créixer aquestes cèl·lules i també utilitzem com una campana on treballem en condicions estèrils quan manipulem les cèl·lules per a que no es contaminen. Quan no estic al laboratori estic a l'ordinador escrivint resultats per a publicar-los en revistes científiques internacionals o preparant presentacions en PowerPoint per a presentar els resultats, llegint articles d'investigació per a saber què està passant a nivell global.
Quasi tots els anys acudim a conferències internacionals on podem presentar els nostres resultats. I està molt bé perquè així ens permet establir contactes amb altres investigadors del món i podem, per exemple, en un futur col·laborar en projectes d'investigació, per exemple. També dono classes a estudiants del màster de Medicina Regenerativa en la Universitat de Galway i en estiu aquests estudiants passen uns mesos al nostre laboratori i per a fer el seu projecte de màster i jo sóc la seva supervisora. I la veritat és que m'agrada dedicar el meu temps als estudiants perquè jo vaig ser una vegada estudiant també. Entonces vull donar a ells el que jo vaig rebre. M'agrada ensenyar-los tot el que jo he après durant aquests anys i preparar-los el millor que puc per al seu futur. També dedique temps per a demanar beques, el qual consisteix en escriure projectes d'investigació futurs basats en els teus resultats actuals. Per a demanar diners a les agències és molt difícil i molt competitiu, ja que de vegades sols donen diners a menys d'un 5% dels projectes que es presenten. Últimament estic interessada en unes molècules anomenades microRNAs per a tractar les complicacions de la diabetes. Quan tens diabetes, ja siga del tipus 1 o 2, de vegades apareixen complicacions degut als nivells elevats del sucre en la sang, sobretot si no és d'un control adequat. Per exemple, poden aparèixer complicacions com la malaltia renal diabètica, l'infart cardíac, l'ictus, complicacions a la retina de l'ull i als nervis. Però la meva investigació es centra sobretot en desenvolupar noves teràpies per a tractar el peu diabètic, on de normal apareixen úlceres que no es curen mai si no es tracten. Part del meu treball és assistir a conferències internacionals per presentar els nostres resultats i això et dona una oportunitat de visitar molts llocs, tant com en Estats Units com en Europa. I, per exemple, jo també vaig tindre la sort de poder fer un intercanvi a un laboratori a Kuopio, que és un poblet a Finlàndia, i ahir vaig aprendre a modificar cèl·lules genèticament utilitzant virus, encara que tranquils que aquests virus no són nocius i no poden desenvolupar una pandèmia com Covid. Suposo que tinc dues raons. Una és que la situació de la investigació a Espanya no és molt favorable i la veritat és que es fa molt difícil prendre una decisió per a tornar. Les condicions laborals i els sous d'un investigador acadèmic d'inici de carrera, com ho podria ser jo, són mínims, malgrat ser un treball molt dedicat. Que després de tants anys vivint a Galway hem format una familieta, sí, i suposo que es fa més difícil també tornar. Jo, mentrestant, he anat formant la meva carrera com a investigadora, sí, en Galway. Però en realitat estic molt contenta de treballar així en Galway perquè de tota Irlanda, Galway és l'únic lloc on tenim tota la infraestructura i el personal necessari per a créixer cèl·lules estromals mesenquimàtiques que es puguen injectar a pacients, ja que necessites uns laboratoris especials on tot està supercontrolat i superregulat i amb treballs en unes condicions d'esterilitat màxima. I, per exemple, així a Galway hem tingut l'oportunitat de realitzar assajos clínics en pacients que tenen osteoartritis, renyó diabètic i pacients amb isquèmia crítica de cames també. I també hem col·laborat en altres laboratoris europeus on estem utilitzant aquestes cèl·lules per a tractar el peu diabètic i també inclús Covid. Molts investigadors el que fan és que al final opten per emigrar a l'estranger, no sols buscant una experiència enriquidora tant a nivell personal com professional, sinó també perquè la situació a Espanya deixa molt que desitjar. I altres, per exemple, acaben buscant oportunitats laborals en altres sectors, com en la indústria. Penso que
Que els investigadors espanyols se'n vagin a l'estranger no és el problema. El problema està en que aquesta eixida ha de ser compensada amb una entrada d'investigadors a Espanya. I si no és el que passa és que estem perdent el talent. Espanya sap que es gasta milions formant a científics espanyols i jo ho he viscut. Els espanyols estem molt ben reconeguts en altres països i sim de les carreres molt ben formats i són molt treballadors. El problema és que al final aquest talent es perd quan els investigadors acaben emigrant a altres països permanentment per la falta d'oportunitats a Espanya. Sobretot haver aconseguit fer un doctorat en un país estranger amb una llengua que no és la meva llengua materna i un de la meva família i dels meus amics. Fer un doctorat en investigació du quasi 5 anys de treball, molt sacrificat, molt intens. Són moltes hores de treball, moltes vegades obtens resultats negatius i això de vegades pot ser bastant decepcionant. Però penso que el dia de la defensa de la meva tesis potser siga un dels millors dies de la meva vida, perquè veus que al final tot l'esforç que has posat els últims anys ha valgut la pena i aquest dia et sents molt revaloritzada. A més, jo vaig tindre la sort de tindre a Bernat Soria, fill de Carlet, com a examinador internacional de la meva tesis i ell va vindre a Galway per examinar-me i per a mi va ser un dia molt emotiu. Jo crec que des que soc xicoteta i tinc memòria he pintat i de fet en el seu moment vaig dubtar entre fer biotecnologia o fer belles arts com a carrera a la universitat i al final vaig elegir biotecnologia com a carrera professional i deixar la pintura com a hobby. I resulta que jo al laboratori moltes vegades utilitzo el microscopi per a fer fotos de cèl·lules i de teixits i utilitzem unes tincions per a veure aquestes cèl·lules i teixits que de vegades són tan boniques que podrien ser una obra d'art. I sempre he tingut aquesta idea de que m'agradaria combinar la ciència i l'art i justet ara mateix he començat un projecte xicotet on m'agradaria transmetre al públic coneixements científics i contar un poc el que fem al laboratori, però d'una forma més casual, per exemple, mitjançant la pintura, per exemple, pintant coses que observa el microscopi. I ara fa poc he obert una pàgina a l'Instagram que es diu regener_art, de regener de regeneració, i ahir compartiré tot el que vaig pintant per a transmetre-ho al públic. I també volem fer altres activitats, com per exemple ara mateix hem organitzat unes classes de pintura amb una artista de Galway que li diuen Alison McCormack i on estem ensenyant diferents tècniques de pintura a científics que treballen al meu institut. També seria que en un futur fer coses similars, per exemple, fer a lo millor classes de pintura amb pacients i explicar-los un poc mitjançant l'art les coses que estem fent al laboratori per a curar malalties. O també, per exemple, anar a les escoles i transmetre la ciència un poc d'una forma diferent a través de la pintura, per exemple. Així que si voleu saber un poc més d'aquest projecte i dels avanços que anem fent a poc, vos convido a que seguiu la meva pàgina. Jo penso que la pandèmia del Covid ha deixat en evidència la importància de la investigació científica i la deficiència de la investigació espanyola. Avui per avui la investigació és el motor del món i si un país no té I+D es queda a la cola del món. I és un poc el que ens ha passat en aquesta pandèmia. A Espanya, per exemple, hi havia laboratoris molt especialitzats en Covid que estaven desenvolupant una vacuna, però anaven molt endarrere dels països com Alemanya i el Regne Unit, els quals van treure una vacuna amb una rapidesa increïble. El problema a Espanya va ser que no
no hi havia suficients recursos i finançament per poder desenvolupar la vacuna a la mateixa rapidesa que altres països europeus. El meu consell és que seguissin la seva passió, si realment és el que volen fer, però tenint clar que la investigació acadèmica no és un camí de roses, és molt difícil. De vegades pense que es promociona molt les carreres científiques a les escoles i en les universitats, però ningú t'explica les dificultats que te vas a trobar per el camí. També recomanaria que aprenguen anglès, quan antes millor, perquè és molt important, és la llengua de la ciència i de vegades la millor manera d'aprendre anglès és anar-te'n a l'estranger i viure en un altre país, encara que sigui una temporadeta. I penso que és molt important no sols per aprendre anglès, sinó perquè és una experiència superenriquidora. Com us diria jo, és com si t'obrir els ulls, coneixes a moltes persones de tots els països del món, aprens sobre cultures noves, proves nous menjars i és que al final et dones compte de que de les persones són persones, dona igual del país que vinguen i no acabes d'entendre per què avui en dia hi ha tanta discriminació. Jo diria que una de les qualitats principals és la curiositat, preguntar-se sempre el perquè de les coses, tindre sempre aquestes ganes de saber més. També la vocació, motivació, passió per el que fas. Jo crec que sense vocació i passió pocs científics estaríem on estem. Altres qualitats, la dedicació i persistència, el no deixar-te vèncer quan les coses no funcionen i et desmotiven perquè és el dia a dia de científics. I una altra qualitat, sobretot, és la honestitat, l'ètica i la integritat. Bueno, si la investigació ja és una carrera complicada per a una dona, encara ho és més. Segons dates de la UNESCO, s'estima que menys d'un 30% del total d'investigadors en el món són dones. La presència de la dona a les carreres científiques és molt elevada, en realitat. Per exemple, en la meva carrera jo me'n recordo que de 75 persones que érem, igual hi havia uns 10-12 homes. Per el que he vist als laboratoris del voltant, la quantitat d'homes i dones fent el doctorat s'equilibra, està prou equilibrat, igual un 50-50%, però la discrepància es nota molt més quan s'acaba el doctorat i continues la teva carrera com a investigadora. S'estima que el 72% dels investigadors són homes i conforme s'avança en la carrera, la presència de la dona va desapareguent i al final veus que la majoria de les posicions més seniors i més de toma de decisions estan dominades per una presència masculina. Per la dificultat de vegades de compaginar el treball científic amb una vida familiar, de vegades és molt sacrificat i molt difícil. També per la inestabilitat i la precarietat de contractes laborals, encara que menys, encara hi ha factors d'estereotipos de gènere i de vegades encara es veuen casos on quan hi ha que elegir entre un home i una dona per donar-li una beca, li la donen a l'home. Encara que és de veres que en els últims anys estic veient que cada vegada s'estan posant més mecanismes en joc per a aconseguir una transparència en l'hora del procés d'elecció, el que fa pensar que en un futur les dones igual acabarem tenint les mateixes oportunitats que els homes a l'hora d'obtindre beques o d'ocupar càrrecs més seniors. També he vist que en els últims anys en la universitat s'estan fent moltes iniciatives per a promoure la visibilitat de les dones científiques i també, per exemple, jo formo part del Comitè d'Igualtat, Diversitat i Inclusió de l'Escola de Medicina de la universitat i part de la nostra funció és promoure no sols la igualtat de gènere, però també la diversitat cultural i la discapacitat. I ho fem per mitjà d'organització de xarles, events
i d'iniciatives, però també a nivell de canvis polítics a nivell de la universitat. Jo crec que al final que les dones no tinguen limitacions a nivell laboral i que finalment s'aconseguisca una igualtat de gènere real i en tots els àmbits de treball. Sento una alegria immensa. És en el moment en què obric la porta de casa dels meus pares i dic, ai, ja estic en casa. I de repente és com si em sent com si mai me n'haguera anat. És una sensació super difícil de descriure, que és com si haguera estat tota la vida en Carlet. I m'agrada anar a pegar un passeget, veure quines novetats n'hi ha per ahir, com ha canviat tot, anar a comprar, gaudir del solet, xerrar amb tota la família i posar-nos al dia i quedar de seguida amb els meus amics. I en fi, doncs, què t'he de dir? Que quan torne a Carlet la veritat és que no pare, no tinc prou hores al dia per fer tot el que vull fer abans de tornar-me'n. La veritat és que dono moltíssimes gràcies per tindre la família que tinc. En la meva família en realitat som una pinya. Tots compartim les alegries i les penes i quan hi ha problemes tots ens involucrem en seguida i donem la nostra opinió. I en quant al suport que he rebut de la meva família en la meva carrera professional, la veritat és que no podria demanar més. Sempre han estat ahí, sempre. I m'han recolzat en totes les decisions que he pres. Algunes d'elles siguen molt difícils, com per exemple l'haver-me quedat a viure a Irlanda i el no poder veure el seu netet sempre que volen. També els meus pares s'han adaptat a tot i s'han fet molt internacionals i ells sempre venen a visitar-me a Galway tots els anys, sempre que poden. Per a mi els Nadals són sagrats, sempre intento tornar en Nadal. Crec que sols ha hagut un any que no vaig poder tornar a casa per a Nadal i va ser quan en la pandèmia i va ser molt raro, la veritat, quedar-se per ací. Però Nadals són temps de família, damunt coincideixen el cumpleaños de ma mare, el 28 de desembre, entonces sempre intento estar per a aquestes fetges i damunt ara que tenim xiquets a la família, xiquets menuts, encara són més bonics els Nadals. A estiu també m'agrada tornar, sempre. M'agafa 2 setmanetes de vacances i me'n torne perquè m'agrada gaudir del soler, de la caloreta, la platja, la piscina, les bones paelletes i són coses que la veritat que tiren molt de menys. Com el refrany diu, carlotins, guapos i fins. Però no sé, jo crec que les persones de Carlet són alegres, treballadores, amb arrels fortes per al seu poble i també crec que són molt amics dels seus amics. A Carlet tots tenim les nostres quadrilles d'amics i des de que som menuts fins que som majors i sempre estem a punt per a quedar de sopar, pujar a la caseta, fer una paella, fer-nos unes cervesetes. I jo, per exemple, després de dur 13 anys vivint fora de Carlet, la veritat és que no he perdut la relació amb els meus amics, mantenim contacte quasi tots els dies. I quan torne, la veritat és que em fa molta il·lusió veure'ls i quedar per a sopar i que em conten totes les novetats. No sé, i com sempre diguem a la meva quadrilla, som una quadrilla de 10. Jo crec que avui en dia de vegades pareix que la tecnologia ho posa tot un poc massa fàcil o que els joves van vivint així sense plantejar-se seriament el seu futur. Així que m'agradaria recalcar el valor de l'esforç. Els diria que lluiten i s'esforcen per la formació del seu futur perquè aconseguir un treball en allò que t'has format és el que farà que treballis a gust i amb il·lusió i això és una satisfacció molt gran a nivell personal.